Moltes gràcies al Pep i a la Jèssica, que també m'han donat tot el seu suport des del primer dia en tot el tema de Picasso. No havia pensat fer aquest llibre, no havia pensat fer aquest llibre. Jo sí que des de molts anys, i sobretot des de la meva madrina, em havia inculcat la idea d'anar fent col·leccionetes, d'anar escrivint cosetes, sobretot perquè no es perdessin. I bueno, jo ho vaig fer i vaig anar parlant amb una sèrie de persones, algunes de les quals ja els diré ara, i anava comptant coses, però no tenia cap per servir fer tot un feix d'informació que, la veritat, ja no sabia què fer. La tenia en un armari a casa i en algun moment vaig pensar això ho hauries de llançar, però no ho vaig arribar a llançar. I va seguir allà, i ara quan em vaig jubilar, que vaig canviar de vida, la vida laboral, doncs vaig tornar a rellegir-m'ho i pensava en hauries de fer com un llibret de llegendes, de conversacions, de diàlegs, i em vaig arribar a passar 10 o 15, encara les tinc aquí, i la intenció fora fer una segona publicació amb cosetes d'aquestes. Però després ho vaig tornar a rellegir i vaig pensar, en vez de fer això directament, des d'un petit diccionari, un petit vocabulari de paraules antigues del temps de Picasso. Al posar el temps de Picasso volia dir a començaments del segle passat, i al mateix temps, al posar Picasso, també havia de tenir en compte l'obra del Picasso, perquè si no només hauria sigut goso. I així hi ha paraules que d'alguna manera un podria dir, home, aquesta per què l'has posat? Ja aniran sortint aquestes paraules, algunes els les explicaré. Aquesta per què l'has posat? Si és una paraula molt normal que es diu, bueno, l'he posada, com diu la Núria, perquè dins del carnet Picasso, el Picasso va escriure aquella paraula. Per què? Perquè li va agradar. I llavors, en funció d'això, vaig arribar a fer això, que no és més que un llibret de paraules amb definicions. Moltes sí que estan en un procés cada vegada més de desaparèixer. No desapareixeran perquè hi ha grans diccionaris, molts ho recullen, però es fan servir molt poc. Totes les paraules del llegit popular, que abans era tan important i figoso, al temps del Picasso, pràcticament ara el bast, els àrtens, els atradells, les salmes, tot això, si els hi comentes amb nois i noies joves, ja quasi no ho saben. Està a punt de, no de desaparèixer, però ja de no fer-se servir. Bueno, vaig fer totes aquestes converses amb diferents tipus de persones de gos. I només en cito algunes, perquè són moltíssimes, i segur que vosaltres també, algun de vosaltres també hi esteu implicats, no? L'Agustí dels Serres. Hi havia anat moltes vegades. L'Agustí dels Serres de què em parlava? D'ovelles, dels noms de les ovelles, de les cledes, dels andars, bueno, de tot això. Dels formatges, feien el formatge, la fórmula del formatge. La setmana passada va venir el Joan Ganyat a la Seu, aquí a la plaça, i ens vam trobar, amb la Jèssica també, i vam estar tot el dematí, molt amablement ens va ensenyar tot a Calvanet, que jo no ho havia vist mai, i ens va comentar dels formatges, la importància dels formatges gossolans, que diu que ells, fins i tot, a través d'un intermediari, en van fer arribar un a l'Exposició Internacional de París, que va tenir la medalla d'or. O sigui, que els formatges gossolans tenien molt renom. I si agafeu diaris antics, hi ha tota una reunió important de bisbes, que la coordina el bisbe de Solsona, i diu, i per acabar la reunió hem ofert a tots formatges gossolans. I va quedar estupend. L'Agustí dels Serres, els germans de Cal Costa, fantàstics. El Ramon, que me'n va explicar històries, algunes segurament que inventades, perquè em va explicar i tot la història de qui va inventar el ventador. Em dia que eren uns germans de Gogo, i aquell, com m'ho explicava, fotia 100 anys que el ventador ja estava gran. Però bueno, coses d'aquestes. També de tot el tema del llauner del Clot. Molt interessant, molt important. Una persona que va sortir, que se'n va anar cap a, em sembla que va ser Gironella, per l'aprenentatge, que va haver d'estudiar molta geometria per poder tallar les peces i tot això, que no tenia diners per comprar una encusa i va tallar un tros de via de tren i la feia servir d'encusa, i bueno, va fer i tot, va construir molts llums de carbut, i entre ells en va construir un que jo no ho sabia i que el vaig descobrir la setmana passada, quan vam anar amb la Jèssica a veure Cal Campanada. A sota l'escala hi havia una porta i la van obrir, era la porta dels fantasmes, i va sortir un generador de carburo grossos, amb un tubo que pujava cap amunt i que tenia diverses connexions per fer llum a la nit. Aquest germà de Cal Clot
també va construir un conjunt de carburo molt gran, que diu que tenia cap a 20 braços de sortida, que el penjaven aquí a la classe quan feien la festa major, amb un pal per fer una mica de llum a la nit. Aquesta gent em van explicar també moltes coses, sobretot coses de segadors, que després també ho diré. El Pep de Cal Rotoló, el meu tio, fantàstic, tot temes de ferrar, de ferreria. Era petit jo, que tenia 6 anys, que tenia la ferreria aquí a la plaça, i m'encantava anar a veure com enganxava els ferros. Un ferro calent, un altre ferro calent, i posava una mica com una sorra al mig, i pum, pum, picava i clar, enganxava el ferro. Com manejava les ferradures per adaptar-les als peus dels animals. Bueno, fantàstic. El Pep del Rotoló. Molts altres, gent d'aquí Gósol, el Florenci de Calmolins, una persona superinstruïda, coneixia totes les mesures antigues, havia fet una explicació del que eren les portes, els jornals, també els patricons, les arrobes, tot això, molt interessant. Jo, esclar, no tenia un guió per fer això, i no m'ho apuntava exactament, ni m'ho apuntava el dia, no era una recerca etnogràfica ben feta, però, bueno, amb això vaig mai basar. Una altra persona també molt interessant i molt important, que em va portar molta informació, el Pep de Cala Xica, el tio de la meva mare. Era un fuster formidable. No havia treballat mai amb cap màquina elèctrica, tot eren ribots i garlopes. I a més era un bon barraler, feia barrals, estupendo, i feia esclops, també. O sigui, una persona també que m'havia explicat molts detalls, alguns dels quals us explicaré també amb una de les paraules que surten aquí. Clar, tot això eren, i molts altres. Ara, actualment, també m'ha portat molt coneixement doncs, el Josep de Cal Fuster, el Josep de Cal Masover, el Josep de Cal Pó, paraules que em diuen, aquesta no li has posat. I com que encara hi havia temps, ja fa més d'un any, doncs li vaig afegir, perquè em semblava que era important. Una persona també em va portar molta informació, el Pep de Cal Xuriguer. Me'n recordo que fins i tot em va acompanyar alguna vegada dalt al castell i m'ensenyava, mira, t'explicaré algunes coses d'aquí. Diu, aquí dalt sempre m'havien dit els meus pares que hi havia la casa del senyor de Gósol, el Ramon de Gósol. El Ramon de Gósol era important, va ser un dels que ens va signar el 1273 la Carta de Franqueses de Gósol. La Carta de Franqueses que avui dia podríem, en vez de dir-se Gósol, es podria dir Vilafranca de Gósol, perquè era una carta que eximia de determinats impostos i de determinades servituds a tota la gent que es volgués instal·lar a tota la vall de Gósol. Em va ensenyar això, em va ensenyar un lloc que deia aquí hi havia hagut el dret de cuixa, la casa del dret de cuixa, aquells mals usos de l'edat mitjana, que la primera nit quan una donzella es casava hi havia d'anar el senyor del lloc, a passar amb ell. La casa del dret de cuixa encara no recordo. Va parlar dels cementiris, els 3 cementiris. Tothom coneixem el cementiri amb la Porta de Ferro, però n'hi ha 2 més. I a sota hi ha el cementiri dels protestants. Si aneu algun dia, està molt abandonat, però veureu que hi ha una pedra encara que hi posa l'any que el van construir, 1885. I allà diu que hi van enterrar 2 persones, una de les quals el capellà de Gósol es va negar a enterrar-lo perquè no era cristià, no el considerava cristià, i el va enterrar allà. I després, a la part de dalt, hi ha el cementiri dels llims. Els llims, bueno, hi havia en aquell temps uns percentatges de mortalitat infantil enormes, però enormes. Cases que tenien 5 fills i en quedava 2, en quedava 1, es morien, i molts es morien del part. Aquests que es morien del part, pobres, no els podien haver hagut no els havien batejat, i per tant estaven en pecat original, i per tant no es podien enterrar al cementiri normal i els havien enterrat allà en aquell cementiri dels llims que en tenen. Bé, de tot això, esclar, podria anar dient de moltes persones que m'han aportat coses, diàlegs, converses, a partir del qual he extret aquestes paraules. Dues coses importants sobre la llengua de Gósol. Bé, la llengua de Gósol era la llengua catalana per excel·lència, no hi havia castellà. Algú parlava castellà en aquell temps pràcticament ningú. Després, als anys 40, van venir algunes persones castellanes que treballaven a les mines, però persones que es van integrar totalment, que van aprendre el català i que encara moltes d'elles venen i se'n recorden d'aquell temps. Però la llengua catalana per excel·lència en aquell moment del Picasso era el català i era el català oral. I era el català oral per una senzilla raó.
que el 1858 hi va haver un ministre a Madrid, el Claudio Moyano, aquest que va fer una llei certament progressista, perquè per primera vegada deia l'educació serà obligatòria dels 6 fins als 9 anys. Home, no dia educació, dia instrucció. La instrucció serà obligatòria de 6 a 9 anys. I si tu llegeixes, dius, home, això està bé, perquè assegura que tota la gent tingui una instrucció mínima. Sí, però és que la llei era dolenta, molt dolenta, perquè hi havia un paràgraf que deia està completament prohibit ensenyar el català a les escoles. Però completament. Per tant, no hi havia cap classe de català. Aquest dia que vam anar a Cal Benet, i me'n recordo que també tenia un al carrer, allà a la sala, un quadre així, que hi havia diploma de honor en los exámenes celebrados en la Escuela Pública de Gozo ha obtenido, por nom de la persona, la calificación de sobresaliente. Els carrers eren persones molt instruïdes i el tenien, perquè no es tenien els de Cal Benet, i tot en castellà. L'alcalde, Joan Martí, el maestro, no sé què, Figueres, però tot, sempre, tot. Després hi va haver mestres molt reconeguts, entre ells l'avi del Lluïset, l'Enric, que jo em dic Enric perquè m'ho va posar el meu pare, i el meu pare li van posar Enric perquè el mestre era el seu padrí, que es va casar amb una persona d'una casa de Gozo, que tal fuster, l'Elvira, i amb això va venir la saga dels Enrics. I d'altres mestres que hi ha hagut. Ha intentat fer una relació i ho tinc bastant treballat. El català totalment prohibit. I on es podia estudiar el català? El català no es podia estudiar enlloc. Només se salvava l'Església. L'Església sí, perquè esclar hi havia un problema a l'Església. Si es fotien a predicar els capellans en castellà, no els entenien. Malament. Llavors, en fi, havien de predicar en català. Si anaves a confessar i el capellà només hagués volgut sentir castellà, malament amb els pecats no sabia com, ni l'absolució ni tot això, no sabia com. I els capellans, hi va haver cap al 1900 una pastoral del bisbe de la Tarraconense que dia i recomanava que es fes tot la part d'ensenyar les oracions, la missa, les prèdiques i això, que es fes tot en català, per evitar tot això, poder seguir això. Bé, així ens trobem amb aquest català, i això condiciona les coses, perquè al no poder estudiar català, esclar, no tenies tampoc punts de referència. I molt lliga de la bola del campanada, una certa instrucció. Dic, mira Margarideta, ja es fa la paellera, com que sembla. No es diu paellera. Hi havia gent que tenia ja, bueno, que havia anat, que havia sortit, que havia muntat i aquesta cosa. Una altra també, una cosa que era més clar, i la U es pronunciava OL, sempre. Nosaltres no diem, aquí a Gozo hi ha dos barris, el barri de la Llaguna i el barri de la Guàrdia. No diem el barri de la Guàrdia, però hi ha coses modernes, etc. I era molt fàcil de trobar-se. Demà què? Demà ens trobarem a 3:45 i porta'm els quartos. Demà ens trobarem a 3:45 i porta'm els quartos. Aquestes dues característiques també es donaven. També s'utilitzava molt l'article negre. No tothom. Allà hi va fer Estan dient que sentis més, encara per més apuntament. Si mireu, mai per més anar també en diferents registres i en diferents arxius, a Solsona, a Vic, a la Seu d'Urgell, a mirar coses, partides de naixement, protocols notarials. Ja sabeu que els protocols notarials, tots aquells documents que tenen més de 100 anys es poden consultar fàcilment. Anar a l'arxiu de la Seu i demanar a l'arxiu del Mercat de Cultura i demanar tot el que tinguin que han de treure un de vot. Treu uns volums allà i tu ens pots anar mirant a veure què treus de vot. A partir del 1868, per més abundament, hi va haver una llei notarial que prohibia taxativament fer documents. Si teniu documents antics a casa i al
reviseu, veureu que si n'hi ha de molt antics, solien ser en llatí. Després eren en català. I fins al 1868 en català. Però a partir d'aquella època, tots en castellà. Vas a l'arxiu de Solsona i busques els protocols del notari que hi havia, que a més té una característica. A la mesura que vas abundant en temes d'aquests, vas descobrint coses. El notari que corresponia a Gósol era el notari de Sant Llorenç de Morunys. Hi havia un notari, i a més, era un notari itinerant. I de tant en tant, es veu que feien una crida aquí al poble, tothom el que vulgui fer escritures, testaments i coses d'aquestes, documents, sabeu que el proper dimecres vindrà el notari. I veníem uns escrivents i que feien, o sigui, no et havies de desplaçar. Però a partir del 1868, ja dic, ho trobes tot sempre en castellà. El català és com si no existís. Bé, doncs, degut a tot això, hi havia petites diferències en la llengua, com he explicat. El llibre, això ho explico una mica, molt breument, amb una introducció, perquè ho tingueu en compte, i després ja parlo amb un diccionari de paraules. Ja dic que al darrere de cada paraula hi ha diàlegs, no específics d'aquella paraula, sinó diàlegs conversos que havia tingut. I que, un dia que vaig anar amb aquella persona em va estar explicant sobre el tragí popular. Bueno, doncs va sortir tot de paraules d'aquestes que us he dit, d'art, d'ensargadell, salmes, tot això. Jo les havia anat apuntant, però no havia anat específicament a parlar d'això. I potser es barrejaven i sortien d'altres coses. I explicaven de com es feia com es feia un barral, i parlava dels cèrcols, i parlava de les dogues. Algunes paraules típiques de Gósol, no hi ha pròpiament paraules de Gósol, no es pot afirmar, no es pot dir. Sí, n'hi ha unes que són específicament només de Gósol, no? Perquè la llengua sempre és interacció, és contacte, és intercanvi, per tant aquestes paraules circulaven molt. I algunes sí, algunes podria ser que fossin més, que les he sentit molt poc, les he trobat molt poc en documents i això. Per exemple, algunes. La fustera. La leva de Cal Fuster té una imatge que es diu leva fustera. No té res a veure. La fustera és la fusta de les menjadores que fa xits i que aguanta la fusta del davant. Simplement. Després, sobre els anys 40, se'ls va traduir en ferro. Ja no sé com es deia, però era una fusta xits, gruixuda, ben feta, maca, xits, que posaven al davant de la menjadora i la fusta de la menjadora i es tacaven els animals. La primera vegada que la vaig sentir va ser quan el meu pare va fer la cort i la va dir al Pep de Cala Xica. Va venir a casa i diu, carai, quina quadra has fet tan maca, tota encimentada i tal. Diu, i quines fusteres tens tan bones i no estan mica apollades. I em va quedar gravat. I després va indagar i fustera, que és una paraula molt típica de tot. Les camiselles. Bueno, equivalia una mica a la mona actual. Anaven a buscar una cistella i allà hi posaven regals. En lloc de posar-hi pastissos, el padrí, la padrina els hi posava jerseiets, els hi posava les camiselles, encara es fa. Encanetrat és el que va fer servir molt. Se li ha encanetrat el pany, no pot obrir la porta. Me'n recordo que en el Miquel de Cal Mitjaire, que ja s'ho porta, li van comprar una escopeta de balins. I va arribar aquí i el primer que va fer, era nova, no s'havia de tocar, però ell la primera intenció era netejar-la. Era ben nova. I va ficar un filferro allà que era tan just que ja va quedar. I la van tenir anys i anys encanetrada, aquella escopeta. Una escopeta no serveix per res. I amb el temps, no sé, una vegada la van escolfar i no sé què va fer, clac, va caure allò. I llavors el Josep va tenir l'escopeta de balins, però encanetrat es feia servir bastant. Engelibat és una paraula que també es feia servir bastant, volia dir molt enfraturat, molt. Es fa servir aquí a Gósol i l'he trobat en un document una vegada al Solsonès, però engelibat, no ha arribat engelibat. Musicat, oi, això ho aplicaven els pastors i fins i tot els peroleros, quan venien, musicat vol dir que feien dibuixos, agafaven una fusta i crac, anaven treballant un collar d'una ovella i anaven treballant i la deixaven estar musicada. Segur que el Picasso, i això és un aspecte molt important de cultura popular, perquè hi ha una cosa que s'hauria d'estudiar molt.
S'ha fet molts estudis acadèmics del Picasso, molts fantàstics, cada vegada surt coses més, hipòtesis, però caldria un que digués la influència de la cultura popular sobre la formació d'un gran geni. I segur que tindria importància el musicament d'això, perquè en aquell moment ell fins i tot ja fa una carta al seu amic Casanovas, que és el que li va influir perquè vingués aquí a Gósol, i diu: fes-me arribar unes gúbies i una sèrie de coses perquè volia treballar la fusta. I segurament que això li va portar aquesta idea dels pastors de musicar i de treballar la fusta i tal, i fer bastons, i dir, carai, a mi també m'agradaria això, ho provaré, no? I potser va tenir una influència molt important posteriorment amb l'obra Picasso, no en aquell moment, sinó qui sap quan, amb l'escultura del Picasso. Hi ha aspectes d'aquests que, esclar, quina influència va tenir Gósol sobre el Picasso? Sempre busquem la influència més directa, més immediata, però és que potser hi ha coses que van sortir al cap de 60 anys d'estar, llavors se'n van recordar, se li va produir un insight i va aplicar-ho, no? La paraula trumfo. Trumfo ara es fa servir molt, es fa servir més, perquè hi ha tot unes bosses que diu trumfos del Pirineu, i vas als supermercats i trumfos del Pirineu, però no és tan senzill el trumfo, s'aplicava més aviat una variant femenina a la zona de la Cerdanya, trumfes, però trumfo s'aplicava aquí a l'Alt Berguedà i al Solsonès. El trumfo va ser una cosa importantíssima. El trumfo va arribar aquí, ho hem buscat, he trobat en els arxius, he trobat documentació, va arribar aquí tardanament. El trumfo va arribar a Gósol el 1850. Abans no hi havia trumfos. Van venir d'Amèrica, els trumfos, tot això es van anar difonguent, i els primers trumfos ja podeu suposar que eren trumfos d'aquells bastant dolents, d'aquella tipus que en diem flamusca. La paraula badall, el Josep de Cal Portaló en té un de penjat allà a la façana. Un badall. Es feia servir molt el badall. En aquell temps no hi havia pràcticament vaques. Gósol no era un tema de vaques. Hi havia bous, rucs, mules, matxos, tot això. Perquè el tragí era tot, es feia així. I el badall era una cosa que es feia servir molt. Perquè quan es posava malalt una bèstia, li havies de donar medicament. I si li donaves medicament amb una ampolla, hi havia un cert perill que la trenqués amb les dents, sobretot si tenia dents a dalt i a baix. No tant les vaques, però els altres sí, els altres animals. Llavors el badall era per fer-li obrir la boca així i donar-li el medicament. El badall, hi havia, circulaven badalls. Badall, empriu. La paraula empriu també no és típica de Gósol, però es fa servir aquí dalt. Encara ara, a vegades diu, i què és l'empriu? Els emprius, què són els emprius? Els emprius són uns terrenos, concretament aquí a Gósol, que estan a la banda de Josa, aquí dalt, tirant cap a coll de Josa, que són de Josa, propietat del municipi de Josa, però que els de gósolans hi tenen dret, no sé si encara existeix o ha caducat el contracte, però era un contracte antic i era una necessitat. Els de Gósol podien anar allà a pasturar. Els animals, els ramats, això, cap en aquell parc. A canvi, hi havia una contraprestació. Els de Josa podien anar a beurar els seus ramats i les seves bèsties a Fontafort. O sigui, jo et deixo les pastures i tu em deixes l'aigua. La rabasta. La rabasta és molt general, la rabasta, però és interessant veure que hi ha un llibre, que us el recomano si el veieu alguna vegada, que es diu Art decoratiu a Catalunya, i surt la famosa rabasta de Gósol, una rabasta pintada, maca, la rabasta que era aquella peça de fusta o aquella peça que també estava decorada, musicada amb tatxes, que posaven al darrere de l'animal, enganxada amb el bast, perquè quan l'animal anava endavant, el bast no crigués, era el fred. La paraula leals, molt fer de servir quan es parla de les guerres carlistes. Quan es parla del carlisme, aquí no es diu els federals. Hi havia els carlistes i els federals. A Gósol no empleaven aquesta paraula. Empleaven la paraula leals. Han vingut els leals, han vingut un batalló de leals. Maixurca també, molt típica d'aquí. Vol dir que has begut una mica massa i no et trobes gaire bé. Pallanques, pallanques era una cosa que es feia servir molt. Era l'ogre.
com s'envien, era la mala persona, era la persona que feien servir les cases per amenaçar els nens i les nenes. Si no menges això, vindrà el Pallanques i se t'emportarà. No existia com el Pallanques. La paraula remijot, que no feia servir molt. Va, porta un remijot de cols, porta un remijot del que sigui. El salispàs, és una paraula molt típica d'aquí, en d'altres llocs també s'empleava, però el salpàs o el salispàs, el mossèn passava a beneir cada una de les cases i feia amb aigua plena de sal una creu al salpàs. És així que al passar una vegada, al passar per les cases, hi havia aquella casa de Cal Moixó i va passar el mossèn i es va trobar, va fer la creu al portal nostre, va pujar amunt i es va trobar un lletero que havia penjat al moixó que deia: no se permite ensuciar este portal bajo el artículo 3000 de la ley. Aquest article no existia, però ell no va posar el cop allà, per suposat que el veure allò moltes paraules d'aquestes ja he dit que s'introduïen, venien d'altres llocs, el mateix que d'altres d'aquí, doncs anaven cap a un altre lloc. I qui les portava? Doncs totes aquelles persones que eren itinerants. Gósol, no, les cases difícilment es podien mantenir amb una economia basada només en el blat, els trossos i els pocs. Això era la base. Es feia difícil, la casa es havia de fer més gran, es havia de comprar animals, tot això. I què passava? Home, es necessitava diners. I com es aconseguien aquests diners? Perquè, fixeu-vos, en aquells anys, al començament, sí, hi havia traginers i tal, però haver de baixar tonelades i tonelades de trumfos, malament. I tonelades de farina tampoc malament. Per tant, com entrava diners? Entraven a partir d'oficis complementaris que hi havia. I quins eren? Els paraires i xulladors. Aquests eren uns. Quan venia el temps de xullar ovelles, marxaven, se n'anaven cap a Andorra a xullar i aquí obtenien uns diners que els hi anaven estupends. Si mireu els arxius, hi ha una foto molt maca dels paraires de Gósol, que és els paraires, els surten de Cal Eloi, i que es conserva l'original a l'arxiu Claverol d'Andorra. És molt mac. Paraires, xulladors d'ovelles. Els segadors. El Climent del Clot va explicar tota la història dels segadors del seu pare. Fantàstica. Se n'anaven a segar. Això sí, hi havia una dita, ja la sabreu vosaltres, que diu, i el que la sap tot Catalunya, el que no sap és l'altra part. Diu, pel juny la fas al puny. I aquí hi havia una col·lectiva que havia, però de Gósol ben lluny, perquè volia dir que el juny no se segava, se segava el mes d'agost. Abans no, perquè els blats no estaven encara madurs, i per tant, clar. Aquests segadors anaven cap a la Cerdanya, cap a baix, fins i tot tenien una llengua, algunes paraules pròpies, que ja no les he posat en el llibre, perquè era una jerga, i la tenien perquè el capità de la companyia de segadors pogués discutir amb el qui el anava a contractar sense que se n'interessin els del costat. I tenien unes paraules, doncs, però esclar, no eren comunes del poble. Després hi havia els traginers, per suposat, els traginers que contínuament feien la ruta, portaven coses d'amunt i avall, els contrabandistes també, molt relacionats amb Andorra, també van aportar moltes paraules. I una altra cosa molt important, i a vegades es diu les noies de servir. Les noies de servir feien una funció fantàstica, perquè anaven allà baix a treballar en cases senyorials. I quan pujaven aquí, primer, portaven diners i segon, venien amb un refinament molt superior. Bueno, estaven acostumades a, allò que sé, les senyores els regalaven ampolletes de colònia. Venien i dient això no es diu així, sinó que es diu aixans. No es diu xocolata, es diu xocolata. Coses d'aquestes. La meva mare ja posteriorment, en aquest temps, va anar i li va anar a servir amb els condes de Gironella, que eren de Berga, que tenien aquella casa de Cal Antic, que la van perdre tot, durant la guerra d'això, per un mal cap del conde de Gironella, que s'ho ha estat tot amb dones i amb bars i no sé què. Però bueno, pujaven aquí. Hi ha històries molt maques de les noies de servir. N'hi ha una, la Leonor. La Leonor era una noia de servir, no gaire gran, devia tenir 14 o 15 anys, perquè hi anaven molt joves. I se'n va anar a servir a Barcelona amb una casa d'un pianista importantíssim, que era, no tinc aquí el nom, un pianista internacional, molt famós.
I aquest pianista necessitava descans per poder composar una sèrie d'odes, de rapsòdies de Liszt. I va dir, aquí no puc, necessito un puesto. Li va consultar amb ell. Diu, vaigues-se'n a Gósol, que és el meu poble, que allà estaràs dormint. Ja ho veurà com ho podrà fer. Sí, va venir aquí. I explicat per la Rosa del Ferrer, em va explicar, diu, va venir el pianista, diu, i es va fer pujar un piano. I el piano va venir amb una pota trencada que la van haver d'encolar aquí a Gósol. I va fer un gran concert a Gósol que no es va notar. Però això es troba també als diaris. Mireu les hemeroteques i consta que va anar a Gósol aquest pianista i que després va tenir un èxit importantíssim a Barcelona. Noies de Cerví, aquesta Leonor era de Can Xisquer. Tractants de bestiar. Els tractants de bestiar tenien una relació estupenda amb tot el que era fires. El Pallars, la Cerdanya, el Berguedà, l'Urgell, contínuament compraven bestiar, portaven bestiar, a vegades feien acompanyar per altres persones, perquè si compraven un ramat, esclar, havien de portar, anaven vestits, amb una camisa negra, amb ratlles, en fi, amb totes les condicions. Aquests, fins i tot, es va exportar a partir d'ells una paraula, que és molt coneguda, gosolans. Què és un gosolà? Molta gent no et diu és un habitant de la vila de Gósol, no. Et diu, és un tractant de bestiar. És un tractant de bestiar. Perquè tan importants van ser que qualsevol persona que anés a les fires que hi anava des de fora, li dien gosolà. És a dir, que si anava una partida de gent que venia de Girona, allà dient, cuidado, ja arriben els gosolans, aneu preparats que farem bon negoci avui. Els tractants de bestiar, gosolans. Pastors, ramaders, tot això ja veieu que hi havia molts més, no? Hi havia hagut, a més dels segadors, hi havia hagut les partides de dallaires abans, que anaven a dallar, però no hi havia màquines de dallar. Les partides de fangadors, que anaven a fangar. Les partides d'arrencadors de boïgues, que anaven a arrencar boïgues perquè el tros aquell que era erm, convertir-lo en un tros que es podia plantar. Tot això, aquesta influència mútua, tot això s'anaven aportant noves paraules. Algunes quedaven i algunes desapareixen. Dins del llibre no hi trobareu algunes paraules que jo he considerat ja que eren paraules massa modernes. Com per exemple, carro i carreta. Carro i carreta, en moltes cases encara conserven les rodes, conserven moltes coses. Les carretes es van introduir a Gósol a partir del 1920. Abans no hi havia carretes. I com que no hi havia carretes, tampoc hi havia aquests camins que ara vas a Torrencent amb el camí i vas cap a Coma i vas cap a Cap de Ceries i tot això. No. Eren camins de ferradura o camins de bast. I anaven a traginar aquells camins. I llavors es van començar a construir a partir del 20 tots aquests camins a pic i pala dels gosolans. És a dir, que l'Ajuntament posava uns dies determinats i hi havia cases que li tocava i per anar a fer aquell camí havies de posar. Si no hi podies anar, havies de contractar algú i pagar-lo perquè anés en lloc teu. Però es van anar fent aquestes vies. No, per exemple, va sortir en una revista fa molt temps un quadre del Picasso que surt, diu, Los Segadores, i diu, i allà no posava que no estava fet, diu, quadre hecho en Gósol i tal. Pot ser sota la influència de Gósol, però Gósol hi havia Carlos, Picasso no va veure Carlos en aquell moment. Va veure, i si mireu la part primera, no del carnet català, abans del carnet català n'hi ha un altre que va fer una part del Picasso i veureu que hi ha dibuixos del tragí, una dona que va sobre un duc amb la barranca i tot això, però no trobareu cap dibuix de carro perquè no n'hi havia. Aquesta no li vaig posar. Tampoc hi vaig posar Puela. Les Pueles van ser fonamentals. Van aportar una higiene nova a les cases fantàstica. Abans era tot foc a terra, fum, estaldell per allà. Les Pueles van començar també més tardanament. Les primeres van venir de França, via els traginers, via Van Bé, que es van portar cap aquí, i a partir de llavors el foc a terra va deixar d'existir i tot eren Pueles. Les cases molt més netes i molt més calentes, perquè l'altre anava el foc cap amunt i el davant cremaves i el darrere era ben freda. Això no li ha inclòs aquestes i algun altre que he considerat que no eren massa modernes.
Algunes paraules tècniques també els hi he ficat. N'hi he posat una, li pot estranyar a algú. Home, aquesta, si això és comú de tot Catalunya. I és una paraula tècnica dels notaris. Són els capítols matrimonials. Els famosos capítols matrimonials. Tothom en feia. I una vegada comentava amb el Pep del Fortuny, i un dia, a les cases de Gósol es conserven totes molt grans perquè els capítols matrimonials instituïen hereu el primer fill mascle i quedava seu. Clar que hi havia matisacions, els fills tenien també un dot. I moltes vegades aquell rebia una responsabilitat pitjor que els altres. I els altres progressaven molt més que aquell que li havien deixat la casa. Però la casa no se solia dividir i per això tenien cases tan grans. Tant és així que es dia alguna vegada es dia si dos es casen sense fer capítols, es casen a l'ogitat. Hi havia una dita, com el va dir el Fortuny. Amb matisacions, no entro perquè, esclar, fora el Ramon, que és advocat, segur que podria matisar moltes coses, no? Però bueno. Una altra prova que surt, la fàbrica de teixits, importantíssima, feia les mantes gosolanes, fantàstiques en aquell moment. Després l'empresa es va arruïnar perquè eren mantes que quan va sortir mantes molt millors de llana que no pesaven res i abrigaven molt. Aquelles mantes gosolanes pesaven, si en teniu alguna, pesaven molt. La fàbrica de teixits es va arruïnar i el 1910 era propietat d'un tal Lluís Català i de la seva mare i ells mateixos hi van calar foc, diuen, i la van creure per cobrar del segur. I al final no van cobrar res, no els va pagar el segur. Però ells ho van intentar. La fàbrica que era aquí, les fonts, que tots coneixem encara, que hi havia restes de la fàbrica, la famosa fàbrica de mantes. El preu total de la desgràcia era de 9.500 pessetes. Estaven catalogades amb 9.500 pessetes. Però bueno, una casa aquí a Gósol, en el temps del Picasso, podria valdre sobre unes 1.000 pessetes, qualsevol. A Cal Mitjany la van comprar, era d'una família que era dels Cortina, que segurament que havien vingut a Tuixer, i després la van comprar els Fortuny i em van pagar 1.000 pessetes d'aquella casa, i segur que hi havia coberts i això que ja no arribaven ni 1.000 pessetes, però bueno, per fer una certa equivalència. Bueno, algun altre que veureu que és més tècnica i que li he posat per això perquè tenia una certa importància també en aquell moment. Aquestes de capítols matrimonials ho he descobert molt anant a buscar els arxius. I amb aquest notari que dic que hi havia a Sant Llorenç té tots uns protocols fantàstics de com són. I si vas, doncs clar, t'has de passar tot un dematí mirant perquè, a més de Gósol, doncs surt d'altres llocs. El ser itinerant anava a la Pedra i Coma, anava a Sant Llorenç, perdó, sí, Sant Llorenç, no, era de Sant Llorenç, anava a Guixers, anava a diferents llocs. I bueno, esclar, t'has de passar tot el dematí anar passant fruit i això, però en trobes una gran quantitat de capítols professionals que ets equivocat. Bueno, i després, paraules que van impressionar el Picasso. Esclar, n'hi ha alguna que jo, home, per què li has posat aquesta paraula aquí? Perquè el Picasso va quedar impressionat per aquella paraula. Una d'aquestes és els armolls. Allà en el carrer Picasso posa armolls, igual a tenazes. Els armolls eren una peça important per moure les brases, per moure el foc, i clar, tot el que representava utilització de les mans, el Picasso li encantava. Hi ha el carnet català, que surt les mans com ballen i com agafa l'home a la dona i com posa la mà, doncs els armolls també es devia fixar, i això és interessant, i ho va apuntar, armolls. Un altre també que hi he posat, bramar. I clar, bramar, home, bramen els rucs i llavors i bramen ara, i bramar per què li has posat? Perquè hi havia una carta de la Fernanda Oliver que envia a París i diu, a Gósol és un lloc on cada 40 segons brama un ruc. Després va sortir coses, Hi ha un llibre interessant sobre l'Alt Urgell, de l'Obiols, que us el recomano que llegiu, que parla dels diferents pobles de l'Alt Urgell. Clar, Gósol no és Alt Urgell, però sí que parla de Tuixén. I de Tuixén, com que no té molta informació, hi posa un diàleg entre un gosolà i un tuixentí que es troben a la Seu. Es troben aquí i se les foten de mal. Ben amics, perquè després se'n van esmorzar i tenen coses comunes i tal, però
d'entrada, diu, què? Ja venen els de Cuba, l'altre li contesta, i vosaltres els de Sibèria. I llavors l'altre li diu, sí, agafa una cosa que es diu de saldes, però ell de Tuixén no agafa, diu, a Gósol fumades i a Tuixén la flor del ram. I l'altre li contesta, hi ha moltes places, hi ha molts pobles que valen menys que la nostra plaça de Gósol. I també l'altre es queda així, se les van fotent de una estona, no? I diu, sí, però a Gósol, al final de Tuixén diu, a Gósol només hi ha rucs que bramen, trumfos grossos i dones vives. I llavors l'altre li contesta, diu, en tenim, el de Gósol, en tenim prou amb poques paraules. Tuixén, xicavila i mala gent. Però això no vol pas dir que estiguessin enfrontats. No, va ser un diàleg tal, després se'n van anar a esforçar i feien tractes comuns. Bueno, també he evitat una cosa, que és caure en paraules massa tècniques. El que dia abans del tio de la meva mare, l'oncle de Cala Xica, per exemple, que feia barrals, doncs, a vegades m'explicava coses. Diu, això són les dogues. Les dogues eren les fustes del barral. El barral té una sèrie de fustes, així, que donen la volta. Doncs dogues, perquè era massa tècnica. O paraules molt tècniques dels ferrers o dels fusters. Per exemple, paraules com la talonera, dels esclops, que era una espècie de gúbia. Tot això no ho he posat, perquè eren uns llenguatges ja d'oficis, i això en tot cas ja fora per un altre segon volum són ferrers dels oficis. Dinals, els ferrers feien servir la paraula dinals. Eren claus que feien ells que tenien 6 o 7 centímetres de llarg. I no dinals, però tampoc aquestes que he dit, d'aspa, putrina, eren portes dels segadors quan se n'anaven allà perquè no els descobrien. Altres paraules que hi he posat, ja més comuns, doncs aquesta els llums de Zambur, intento explicar alguna cosa. I després d'això ja dic que podria fer un segon volum amb unes conversacions, llegendes i tal, que recollís això i es veuria com surt d'alguna manera la paraula. El collader, també és una paraula important, sobretot si li pregunteu al Josep Coromines, doncs us ho podrà explicar, perquè s'havia fet un fart. Que era el collader per aguantar 2 galledes, una aquí plenes d'aigua i pujar fins a dalt a Cal Masover. I hi ha una foto molt maca que és Cal Antonet amb una dona que puja amb el collader. La paraula donques equival a doncs, es dia donques, fem això donques, que sigui. Emboinar, la paraula emboinar, també era molt típica de Gósol. La primera vegada que ho vaig veure a Cal Mingo, la Minga Vella. I vaig pensar, què fa aquesta dona? Va agafar una galleda així, plena de buina, i va tirar aigua i va anar remenant una estona. I quan ho va tenir ben clar tot, va agafar una escombra de boixos i es va posar a pintar l'era. I dic, què deu fer aquesta dona? Després me'n vaig enterar que això és... El cobert. El cobert, clar. Però també es feia l'era. I ho pintaven, i quan ho havien pintat ho deixaven assecar. I va fer una crosta. I llavors hi fotien batre a sobre. A la gent que no tenia enrajolat o enllosat l'era. Les eres bones estaven enrajolades, però les dolentes, la gent que no tenia tant poder per comprar els rajols, etc., doncs emboinava les eres, que allò no durava gaire. Després es tornava a fer malbé i l'any següent es havia de tornar a emboinar. Ara bé, a la meva casa teníem forn, i al forn hi venien moltes cases d'allà a la Llaguna, venien a pastar allà. I quan havien pastat, a canvi de deixar-los fer servir el forn, havien de portar-se la llenya, la farina, perquè això havien de portar els que ells venien, però els deixaven fer servir el forn, que sempre quasi era tèbic, perquè es pastava molt. I aquesta gent, quan havien acabat, havien d'entregar una ofrena que s'envia, que era un pa a la casa que els havia deixat el forn. I a la meva casa comentaven, hi ha vegades que ve cases que, escolta, aquell pa no es menja, té un gust de buina, que clar, vulguis que no, allò s'escombrava i la farina agafava pols de buina i allò anava després a la farina i quan tu menjaves doncs tenia gust. La paraula portal, molt important, pràcticament totes les cases, que no eren oficis molt específics, com podien ser els sabaters o com podien ser algun altre, els espardenyers, això que no tenien era perquè només es dedicaven a això, totes tenien la seva era. La era és un espai importantíssim per una casa.
Les eres de Gósol, totes són maquíssimes, orientades generalment al sud, més condicions, menys condicions, adaptades una mica al terreny. Totes tancades amb un portal. El portal era típic. Un portal amb una anella que us recomano que us les mireu. Aneu passant, feu una ruta, la ruta de les anelles, i anireu mirant, perquè aquestes anelles és un model típic gosolà, no n'hi ha un altre, que s'havien inventat els ferrers Cardona de Gósol. I tant és així que m'ho van explicar l'oncle Joan de Barcelona, em va dir, ens vam inventar l'anella i vam enviar una còpia amb tot el dibuix i tot a l'Escola Industrial de Barcelona perquè la tinguessin allà com un model. Les anelles, si us les fixeu, doncs són un alveolar, una sèrie d'alveols, i a cada alveol té la marca d'una cara o d'una flor, depèn una mica cada una, o les dues coses, o més cares. El portal solia tenir dues perles i, desgraciadament, la introducció del carro a Gósol va acabar amb tots els portals de Gósol interessants. Perquè a l'introduir-se els carros no passaven pel portal. Era massa just. I què va fer la gent? Els va començar a tirar a terra i va desfer. Tots els portals eren a marc rodó, a marc rodó o a marc català rebaixat. Van destruir-se tots. Ara tots són una viga, amb un portal macos, estanys, com el que vulguis, però no com això. Si aneu a Josa, veureu la diferència. Josa, com que tenien mals camins sempre i males entrades, havien de seguir fent servir el tragí popular i els rucs, i com que era així, no van tocar els portals. I ara, si te'n vas a Josa i algun de Tuixent i això, veus que encara té l'arcada i tot, de tosca fantàstica. Aquí en queda molt pocs. En queda una Cal Xuriguer, en Rajols i tal, en queda una Cal Fideuer, en queden alguns i algun altre. Però han desaparegut molt. Passa el mateix una mica que les xides de les cases. Abans hi havia, si mires fotos antigues, veies que hi havia un conjunt de cases que tenien la seva eixida amb un teulat amb doble vertell. Han desaparegut. Pràcticament hi havia Cal Xocolater, hi havia Cal Mariol, hi havia molts llocs amb aquell doble han desaparegut. Bé, això eren una mica diferents tipus de paraules que d'això. Això és un llibre obert. Un llibre obert, tots els llibres són oberts, perquè quan un compra un llibre, jo me'l llegeixo i jo vull seguir escrivint el llibre. I va seguint. Una novel·la la va ampliant, però aquest és necessàriament un llibre obert, perquè quan els el mireu veureu que hi ha el llibre. I jo, per la meva part del llibre, no diria res més. Ha sigut per mi una il·lusió de fer-lo, m'ha agradat molt, el tornaria a fer, si el hagués de tornar a fer encara el faria millor, perquè ja fa més d'un any i mig que el tenia a l'editorial i no hi havia manera que sortís. I ara, esclar, ha passat el temps i hi ha molta gent que m'ha vingut a dir paraules i m'ha dit aquella, doncs aquesta no l'ha introduït, doncs aquesta era molt important i tal. Doncs les anirem apuntant totes. Bé, no hi afegeixo res, si teniu alguna pregunta, encantat. Sabeu també que podeu venir quan vulgueu a casa meva i comentem el que sigui. En fi, tot això, endavant. Hi ha una segona part, i és que, com que he parlat de les eres gosolanes, jo en tinc una, que és una era comú, com moltes, no té massa importància, potser hi ha alguna planta de més que alguna altra, que està adaptada més en el moment, perquè ara no foto res des del punt de vista de treball i tinc més temps de cuidar gerònims, no? Però, i d'altres tenen d'altres feines més importants. Però sí que us convido que vingueu a l'era a fer un piscolabis. He preparat un petit piscolabis, no massa gran, però bueno, hi he posat una sèrie de tauletes. N'hi ha una, mireu, n'hi ha una que hi he posat, aquella que hi he posat a cada taula una foto d'un dibuix del Picasso. Lògicament a la dona dels pans hi ha poca. En una altra, que és un noi que porta un cistell que deu portar les 10 hores, en aquella hi he posat uns tallets de llonganissa i uns tallets de formatge. Ho he intentat relacionar. Aquella dona que porta un feix de llenya aquí, esclar, era molt difícil, però jo he posat unes barretes de xocolata. Bé, també he posat coses de veure. També a la quina va fer aquell bodegó que va fer, que no era artista de bodegons, però va fer un bodegó, que hi surt un porró tal, també hi he posat el porró. En fi, podreu fer una mica una degustació de tot això i bueno,
Espero que no us hagi avorrit massa.